Bona tarda i benvinguts al primer programa d'actualitat del món que es grava 5 dies abans. Programa que no porta uniforme. No, perquè tot i que sempre ens veieu vestits així, amb traje i tal, nosaltres anem així sempre pel carrer. Així és, som com el guitarrista d'ACDC. Portem corbata americana i pantalons curts. Resum de titulars i comencem. Abril, notícies 1000, sopars de la fam, detencions, reconeixements i polèmiques. I per si això fos poc, la penya Barça fa 50 anys i Cambrils apareix a tota la premsa esportiva d'Espanya. Quin dia apareixerem nosaltres? I el passat dissabte es va celebrar el ja tradicional sopar de la fam. De la fam? Es van menjar un paquiderm? No, de la fam no, de la fam. Amigo, i per què ens van convidar a nosaltres? No, a veure, Dani, no sopar de la fama, sopar de la fam. Bueno, i qui hi ha més famós que nosaltres? A veure, més famós que nosaltres hi ha tothom, però no és sopar de famosos ni de res, és un sopar de la fam, per la gent que passa fam, de la gana. Doncs així em podien haver avisat a mi, que passo més gana que carpanta a casa de la princesa Letícia, jo. No, home, no, a veure, és que no ho entens. Aquest sopar és un sopar benèfic, és per la gent que passa gana. És veritat que els que estan a règim necessiten una mica d'ànims, pobres. És dur, això. Mira, el teu no té nom, Cau un grup que robava en masos, naus i vehicles de Tarragona i Saragossa. Naus? I qui va ficar la denúncia? ET? El capità Spock? Home, no, naus espacials no, naus industrials, per exemple. Els 14 detinguts entre les localitats de Saragossa i del Camp se'ls imputen més d'una desena de robatoris. Sí, a veure, espera't un moment, 14 detinguts, 10 robatoris, però això no els hi surt a compte, no? És molt poc, això. Home, tu has provat de robar mai un mas o una nau industrial sencera? Costa un munt de carregar, i més pensant que són manyos, que no són bascos. Google considera el català una de les 10 llengües més actives del món, quedant només per darrere de la llengua de Carmen de Mairena quan fa allò de... Així és, segons sembla, el percentatge d'ús del català a la xarxa és molt alt si tenim en compte el nombre de parlants que som, ja que molts usuaris cerquen informació en aquesta, la nostra llengua. Informació a internet? Va, home, va. El percentatge és el que és des de que Maria la Piedra ha anunciat que vol ser independentista. Sí, com sigui, el català ocupa una posició important en el rànquing de llengües més usades a internet i això fa plantejar a Google la possibilitat de traduir les seves aplicacions al nostre idioma. De moment, si el que vol fer la gent de Google és omplir la xarxa de continguts en català, nosaltres oferim els nostres vídeos que estan a internet perquè ho facin. Vols dir que això no donarà més aviat mala imatge del català? Segurament, sí, segurament. Sigui com sigui, i ara que parlem de Google, m'agradaria comentar també una notícia que ens ha fet arribar un seguidor del programa que es diu Dani. Dani, quin nom més maco. Sí, és un nom molt maco, llàstima que no en conegui cap que estigui sencer del tot. Bé, el cas és que el Dani ens ha comentat que el dia 1 d'abril, que és allò de l'April's Fool Day, sí, com el grup de música aquest de Salou, doncs és una mena de, com de dia als innocents nostre, i la gent fa bromes i tot això, no? Doncs resulta que Google han fet una broma molt simpàtica, molt divertida. Mira, tenim un vídeo que ho il·lustra. Tu escrius al Google una font, i mira, veus? Helvètica, i pam, tot el Google, tota la pàgina Google queda amb aquesta font, veus? Helvètica, Arial, pum. I així què vols dir? Que si poso canaletes em sortirà el Google en blau i gran, potser? No, bueno, una font és això, és un tipus de lletra, Comic Sans, no? Doncs això, és la broma que han fet els amics de Google. Quina broma més divertida, Aquests de Google, es nota que són informàtics. Polèmica al voltant de l'obra pictòrica de Josep Lluís Méndez, àlies Mempo. Així és, l'artista que va pintar l'església de Sant Joan Baptista es va pintar ell mateix, alguns familiars i fins i tot amics com a assistents al bateig del sant. Sí, malgrat el poc rigor històric de l'artista, cal dir que no és el primer que ho fa. Artistes com Michelangelo, El Greco, Van Gogh o Velázquez ja havien deixat els seus autorretrats pel món. Sí, i una tradició tan curiosa que s'havia fet al llarg de tants anys, finalment s'ha anat perdent i els pintors d'avui en dia el que fan és deixar les seves petjades per tot arreu. Sí, així doncs, sigui com sigui, felicitarem a Mempo per aquesta iniciativa i només demanar-li, un petit favor. La pròxima vegada que pintis una església, ens pots pintar a nosaltres dos anant a adorar el nen Jesús? Ens faria molta il·lusió. Temps ara pels esports. Comencen els actes de celebració del 50è aniversari de la penya Barça Cambrils. I no ens han fet membres d'honor ni res. Home, Dani, no sé el teu, però el meu membre no és com per fer-li gaires honors. Home, jo només pel fet de fer aquest programa amb tu ja m'haurien de fer les pilotes d'or. Estic dient membres d'honor de la penya, home. No, doncs mira, que m'hi facin a mi que sóc culer encara, però tu, que no saps ni el que és un passi en profunditat... Home, un passi en profunditat és que et deixen entrar gratis a la Black de baix, no?
Però de totes maneres el que dic és un programa com el nostre, que du per títol Tot el camp és un clam, doncs que menys que... Mira, que menys, encara sort que no ens han fotut una demanda a la gent del Barça per danys a l'honor, a l'himne i a la higiene personal. I tot seguit la informació del temps. Ja és temps d'ensenyar cuixa. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 el Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem dimecres que ve a la mateixa hora, possiblement amb algunes de les notícies més destacades de l'actualitat del Camp de Tarragona. Tinguin una bona setmana.